passant 6 minuts a 11:15 del matí, la flama del Canigó, símbol d'unitat dels Països Catalans, arribarà també aquest vespre a Calella. És previst que ho faci a les 8 a la plaça de l'Ajuntament, de la mà de Calella Marxa, que la portarà des de Malgrat. L'encarregat avui de llegir el manifest serà el poeta Josep Miracle, president dels Amics de la Poesia de Calella. I tot plegat sota la supervisió d'Òmnium al Maresme. Saludem a aquesta hora del matí a la coordinadora d'Òmnium al Maresme, la Nancy Gutiérrez. Què tal, Nancy? Molt bon dia. Molt bon dia a tots. Tot a punt per portar la flama avui a més de 3.000 punts a tot el territori català? Doncs sí, preparats. Almenys nosaltres el que hem preparat, que ha sigut al Maresme, estem molt contents per la resposta i les ganes que tenia la gent de celebrar la flama, ja que l'any passat tots sabem que per la pandèmia no va poder ser. Uh-huh. Arribareu a molts punts d'aquí de l'Alt Maresme, Nancy? D'aquí de l'Alt Maresme arribem a lo que és Canet, Sant Pol, Sant Cebrià, a Calella, Pineda, Palafolls, Tordera i Malgrat. Uh-huh. La flama del Canigó que renova a Coll d'Ares, són centenars de voluntaris i equips de foc, doncs amb l'ajuda dels agents rurals la distribueixen arreu dels Països Catalans, però aquest any s'ha hagut de modificar l'horari, no? Pel toc de queda que hi ha a la Catalunya Nord, oi? Tinc entès, Nancy? Sí, aquest any realment ha sigut molt complicat perquè a més els cotxes no podien arribar on sempre arribaven. Per tant, les persones que han tingut que pujar a buscar la flama o a renovar la flama, aquest any han tingut que pujar 7 hores caminant i després 7 hores per baixar. Llavors això ha comportat canvis de l'horari. Mm-hmm. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. El manifest unitari que es llegirà avui a 3.000 punts dels Països Catalans porta un lema molt clar i contundent, és la flama és viva, viu. La sortida imminent dels presos polítics catalans, la mesura de gràcia del govern espanyol, ha tingut impacte en aquest manifest que es llegirà avui a molts punts de Catalunya? Nancy? A veure, la veritat és que no és un manifest, és un missatge que donen tots els equips de foc i que es dona arreu de Catalunya. I impacte per lo que va passar ahir? No. Era una cosa que ja teníem preparada. Cada any es demana una persona que faci que escrigui aquest missatge per tots els Països Catalans. Uh-huh. I l'impacte pues, ha coincidit tot una mica. Mm-hmm. Per tant, no, diguem-ne que no, aquest missatge no s'ha modificat en aquestes últimes hores per la sortida imminent dels presos. No, aquest missatge doncs, està fet des del divendres, mm-hmm, dijous, i segueix sent el mateix. Deies tu que cada any es tria una persona en concret perquè faci el manifest, en aquest cas el missatge d'aquest any. Aquest any us heu fixat en Daniela Grau. Qui és Daniela Grau? Doncs, a veure, aquest any ho han escollit els equips de foc en comptes d'Òmnium i em sap molt de greu no tindre més informació de la persona que aquest any ens ha escrit el missatge. Mm-hmm. Bueno, en qualsevol cas és una mestra de secundària, és la persona triada, la Daniela Grau. Parlàvem abans de la sortida dels presos polítics. Sortiran avui a les 12 del migdia. Aprofito també per preguntar-te des d'Òmnium, Nancy, tu com a coordinadora aquí a l'Alt Maresme, la sortida dels presos està prevista vora les 12 del migdia. Heu previst alguna cosa des d'Òmnium? Avui no. En els propers dies hi haurà diferents actes, reunions, però en principi avui no. El primer que han de fer és, crec, que és anar a veure a les seves famílies, estar tranquils i prioritzar. Uh-huh. Ara, en breu, ens posarem a treballar tots. Uh-huh. Com serà l'arribada de la flama del Canigó aquí a Calella, Nancy? A veure, aquest any el grup Calella Marxa ens ha fet el favor, l'il·lusió d'anar-la a buscar ells mateixos, marxaran amb tren i tornaran de Malgrat a Calella, doncs tornaran amb tres
amb 3 etapes, però tornaran caminant. Llavors faran una etapa de Malgrat i fins a Camp de Mar, que aquesta etapa la faran socis i sòcies de Calella Marxa. Del Camp de Mar fins al Bar Rodó, aquesta part la faran un grup del Canet en Marxa, ai, perdó, de Calella Marxa. Però un grupet que els hi diuen els marxosos. I del Bar Rodó a plaça de l'Ajuntament seran els membres de la Junta d'aquesta entitat, els quals portaran la flama, i en aquell moment doncs l'entregaran en el pubillatge i a l'alcaldessa, i es llegirà el manifest. Habitualment aquest és un acte, un esdeveniment que es feia al passeig de Mar, perquè també coincidia amb la revetlla que es feia després. Aquest any, doncs, per següent consecutiu tampoc no hi ha revetlla, i per tant s'ha canviat la ubicació de l'arribada de la flama, que en comptes d'arribar al passeig de Mar arribarà en aquest cas a la plaça de l'Ajuntament vora les 8, eh? Sí, vora les 8. A veure, nosaltres contem que ells van caminant, però a veure, ja és un grup que està moltíssim, molt preparat. I tant. Hi ha molta il·lusió per arribar. És a dir, que jo tot crec que tot els calellens i creiem que a les 8 tindran la seva flama. Aquest any la lectura, en aquest cas, d'aquest manifest serà el poeta calellenc Josep Miracle, que a més és president dels Amics de la Poesia, que la persona que llegeix en aquest cas el manifest a cada població, ho decideix la població o ho feu vosaltres des d'Òmnium, Nancy? Des d'Òmnium, a veure, busquem una persona que sigui representativa a la població on es fa la flama i la decidim una mica entre nosaltres. Aquest any per Òmnium és molt important el que és mantenir la llengua catalana, que cada vegada la nostra llengua va a pitjor i estem veient que s'utilitza menys, i aquest cop doncs creiem que en Josep Miracle com a poeta era la persona adequada per llegir-lo, i gràcies, al mateix temps li agraeixo que ens hagi volgut llegir aquest missatge. Doncs aquest missatge que es llegirà avui a partir de les 8 del vespre a la plaça de l'Ajuntament, i arribarà la flama del Canigó, que serà rebuda per l'alcaldessa i per tot el pubillatge i per totes les persones doncs que vulguin ser presents en aquest cas a la plaça, per l'arribada d'aquesta flama que simbolitza la unitat dels països catalans avui amb aquesta sortida dels presos de la presó aquest migdia. Bueno, jo penso que la d'avui serà una arribada de la flama molt sentida i molt emotiva, més que mai. Sí, aquest any doncs sapiguem que ells poden sortir a partir de les 12, com bé has dit, poden sortir, doncs serà un punt més àlgid, no? És a dir, tindrem molt més ganes de celebrar-ho, ja que ells són fora, encara que l'indult no ens serveix, sinó el que nosaltres volem és l'amnistia i l'autodeterminació, perquè tenim en compte que encara hi ha 3.000 persones que estan per jutjar, que en aquests propers mesos tindran que passar per un judici per haver anat a manifestar-se, a reclamar els seus drets, i totes aquestes persones les hem d'acompanyar, i l'única solució en què nosaltres hi trobem i seria la més correcta és l'amnistia. Hem de comptar que també en l'Alt Maresme tenim gent que en breu també serà jutjada, i creiem que no s'ha de desjutjar mai a ningú,
per manifestar-se, perquè això vulnera un dret fonamental. I tant, el dret a la llibertat d'expressió. I tant que sí. Molt bé, Nancy Gutiérrez, coordinadora d'Òmnium al Maresme, gràcies. Que tingueu una bona arribada de la flama del Canigó. Com dèiem, aquests 3.000 punts on arribarà avui la flama, 3.000 punts dels Països Catalans. Gràcies, Nancy. A mi, si em permets un segon, sí, volia dir una cosa. Digues. Que moltes gràcies a Calella en Marxa, Geganters de Calella, Agrupació Sant Quirze, Cofreria Setmana Santa, Agrupació Sardanista, Associació del Cubillatge i a l'Ajuntament de Calella. Mm-hmm. Moltes gràcies, i sobretot també moltes gràcies al meu company i representant d'Òmnium a Calella, l'Alfred Larroia, que al mateix temps és la meva mà dreta i s'ha preocupat de tot. Així que moltes gràcies a tots. Molt bé, gràcies, Nancy. Que tingueu... Gràcies, que vagi molt bé. Adéu, bon moltes dia. Gràcies. Adéu.